Portem dies remant i em penso que ens han perdut del tot. Jo t'ho vaig dir que no havíem de sortir del port de Cervera. I tu què proposaves? Finisterre? Calla i rema. En algun lloc farem cap. Calypso, sisplau! Ajuda'ns! Mira aquí allà, mira! El què? Allò! Allò d'allí? Sí. Cobert. Arribo, Jo arribo, Vale, mira. És una botella. Uau, però sembla un paper, Sí. Agafa. Obre, desencorgola. Bobo. A veure, estira. Cuidado. Què és això? Què és un mapa, És un mapa? Uf, noi. Què ha estat aquí? És que... De veritat. Ni aigua, ni mapa, ni res. Bueno, que s'obre un forat. Què és el forat? No puc. Molta calor, No puc. I això no serveix per a res. A veure si s'ha condensat. Se'm cau. Què? Què és allò? Què és allò? Què és allò? Mira, tentacles! Què? El Kraken! És el Kraken!